tardes, benvinguts des d'Aiguafreda i aquesta nit hem arribat aquí, amb ganes de cremar-ho i alçar-nos amb peu de guerra. Després d'aquests anys tornem a mullar amb tota la banda, amb tot l'equip, amb mi, amb en Joan, que abans no era en Joan, era el seu germà petit. Ens acabem de trobar la moto d'en Joan a la gasolinera i la Roseli està fent una pílula. Oh, merda. Ah, ens ha pillat! O sigui, ja vas tard i a més vas a fer un cafè. Hola, acabem d'arribar i no sabem per on entrar. No sé. I dic que sí. Ui! Quiero! Hola, estem a Castelldefels a punt de començar la prova. Bueno, avui quina alineació? La Roser davant i tu i jo darrere. 3-2, està bé? 3-2. Però amb pivot o no? Si vols, sí. Vale, llavors, tu, pivot, quan sortim, bueno... Està plovent, espero que no afecti, però està plovent de nit.